Ferran, quina és la teva visió de la perspectiva, des de la perspectiva del cloud, d'aquest tema? Bé, nosaltres al principi, no només des de la CECAT, sinó des de Societat 21E, que ja sabeu que portem mesos i portem temps parlant dels canvis que estem patint i de tot allò amb el que estem evolucionant a nivell de noves eines, noves maneres de fer, noves maneres de treballar, diguéssim, estan cada dia revolucionant-nos i dinamitzant doncs, el nostre dia a dia, no? A aquest segle XXI. Considerem que el 3D, la impressió 3D, és un punt molt important, una eina que ve per canviar o per millorar molts processos. Sobretot és una eina que, com bé estava comentant el Xavier, una de les possibilitats que ens dona és el ser molt eficients a l'hora de necessitar una peça determinada que poder, a nivell de conjunt, amb un instrument determinat o amb un electrodomèstic, en aquest cas determinat, no la valorem, però el dia que se'ns espatlla realment patim per trobar-la. Sí. I això, des del punt de vista dels fabricants, fins i tot, pot ser un punt de millora també molt interessant, perquè aquestes peces o refer-les a vegades els hi fa més nosa que servei. Això també ho hem de tenir en compte, perquè com a tota la vida els nous processos escandalitzen alguns, no? I meravellen a uns altres. Vull dir, llavors la millor manera de que vagin entrant i de que vagin penetrant a la societat de manera adequada és utilitzant el seny. I el seny el que ens indica és que hem de tendir a l'equilibri. Llavors, vull dir, el que hem de pensar és que des del punt de vista de l'empresari, des del punt de vista de la indústria, que probablement el Lluís després ens afegirà aquest capítol, informació molt més adient i més detallada, doncs hem de pensar que això ho hem d'adoptar o anar adoptant com una oportunitat, i des del punt de vista de la societat, evidentment, ho hem d'adoptar doncs, com un procés de millora molt interessant, no? De cara doncs, a optimitzar la nostra qualitat de vida en determinats aspectes, no? Això, si parlem d'un electrodomèstic, queda clar. Si parlem de l'especialitat del Ferran Fillet, si estem parlant de traumatologia o estem parlant de medicina, és una revolució impressionant. És un mercat amb el que l'ajuda social queda totalment palesa, no? Llavors, a nivell de medicina, en aquest cas, els avenços poden ser increïbles. Sí, és veritat que si tornem una miqueta a l'origen i no marxem a la globalitat que ens passa sempre, no? Del que pot ser a nivell social tota aquesta revolució, si tornem a Sant Cugat, nosaltres vam estar en unes jornades fa poquet temps amb Sant Cugat Empresarial, aquí a l'Hotel Cugat, amb algun dels referents en quant a fabricants, alguns dels responsables d'innovació d'algun fabricant referent amb aquest tipus de tecnologies, i ens explicaven que tot això ara mateix està en una fase d'implementació, com bé deia el Xavier, progressiva. S'estan mesurant els temps, s'està veient com es pot anar implementant tot això al mercat d'una manera no invasiva, sinó més aviat treballada doncs, amb intel·ligència, amb seny, i que ens vagi indicant també on podem tenir una major capacitat de potenciació de mercats. La manufactura, la medicina, per què no, o diversos camps, la gastronomia, no? Diversos camps que ens puguin indicar que realment els camins doncs, per potenciar, o els segments, sectors, per potenciar, as soon as possible, diuen els anglesos, no? Vull dir, de la manera més ràpida possible i més efectiva, doncs ens els donaran aquests estudis pilots i ens els donaran aquests treballs de camp que estem una mica posant aquí sobre la taula, i que sobretot persones com el Xavier doncs estan, diguéssim, amb el dia a dia, no? Molt més properes amb tot això.